podem dir que els mateixos personatges que estaven acunyant moneda en València, en Itàlia, ho estaven fent després en la nostra València. I més proves, vaig més junt encara, no vaig a quedar-me ahir. Mireu-vos. Aquí teniu un estrigilis. No és este, no. Este d'ací és un estrigilis. Això era, imagineu-se, quan els grecs feien olimpiades o quan feien carreres i tot això, feien exercici, anaven després a les termes i allí, en la suor que tenien, se untaven el cos en oli perfumat i després en esta peça se llevaven el que sobrava d'oli perfumat, se rasuraven en Xina, s'ho llevaven. Això és d'origen grec, és a dir, és una cultura sofisticadíssima. I els romans d'Itàlia eren prou més vastos, però els romans del sud d'Itàlia, de la Magna Grècia, eren grecs i els encantava, quan se morien, soterrar-se habitualment en això, perquè en altra vida podien córrer per carreres i després torcar-se. On ha aparegut este estrigilis? No ha aparegut en la Magna Grècia, no ha aparegut en Grècia, ha aparegut en València, ha aparegut en el carrer de Quart, ha aparegut en una tomba en Hipogeu, Hipogeos, Hipo per debaix de Geos, terra, Hipogeo, tomba feta excavant en la terra, és a dir, un túnelet per arribar i després ja la càmera en el cadàver estirat. I clar, els que escriuen els llibres d'història de València, tesis doctorats de Senare Grosses, en matrícula d'honor, que jo olé, el que ho va fer, molt bé, molta feina, sé que una tesis és molt fotuda, diuen que eren romans, però claro, quan apareix la necròpolis del carrer de Quart se cau tot a pique, plas, ruïdo. N'hi ha arqueòlegs que comencen a tremolar, perquè allà no són Junio Bruto, que va vindre d'Extremadura en soldats a fundar València, perquè anem a tornar a aquesta frase, però suposo que anem a tornar, perquè jo vaig xugant, diguem que xuguen, que me divertisc un poquet, no? Jo m'agarro un llibre d'història de València i me fan creure, o me diuen, jo penso que no me poco per creure, diuen, els veterans de Junio Bruto, una volta en acabar la guerra contra Viriato, els van jubilar no en Benidorm, sinó en València. Això és el que m'han fet creure a mi i a tots. Vale. I claro, quan te trobes en la València ciutat que les tumbes no són d'extremeños de l'època, celtes, celtibes d'allà, no són. Te trobes pues gent romana, en este cas gent grecorromana, i així jo no veig ni a Viriato, primer dient que eren soldats de Viriato, que vinguin així a fundar. O sigui, imagina't allí gent de l'Extremadura profunda, portar-la allí al costat de València, gent que havia sigut perillosa per a Roma, posar-la en la via Augusta hacia al costat. Jo no ho entenc, i els romans menys, i no ho van fer, després que no. Després diuen que van ser, no és de Viriato, van ser ja els soldats romans per jubilar-los. Vale. Però ara resulta que comença a llegir i aquesta famosa frase de Junius Brutus, Quintus Viriato Veritaverum, Carlos el primer de David convocat per València, resulta que aquesta frase està feta d'un llibre, Tito Livio, el llibre 55. Resulta que aquest llibre està cremat. Aquest llibre no existeix. Queda l'índex del llibre. És a dir, Tito Livio va dir, mireu, en el capítol 55 vaig a parlar d'això, de que Junio Bruto en aquella època pues resulta que van anar a un puesto i allí van fer el següent. Vale, faig un altre punt. No va escriure res Tito Livio, va dir, vaig a parlar d'això en algun moment, però encara parle, però tan sols m'agrada una frase fora de context. I això va començar. I després, el més divertit de tot és que arqueòlegs que no, que suposo no dic noms perquè cada un que se prenga el mera quan tinc a la persona davant li diu a la cara i els dos cara a cara, jo no dic personatges, jo dic accions i personatges en general. Diu, clar, és que clar, Appiano i Tito Livio, que són autors de l'època, se confundixen. Jo dic, perdone vostè, no serà vostè que se confundix? Perquè al final jo vaig tindre que anar i dir, ostres, m'està caient tot a pique, n'hi ha que investigar això, n'hi ha que anar més junt, n'hi ha que anar a la font. I resulta que vaig buscar, pues assegure, tot el que n'havia escrit i el que quedava escrit sobre la guerra
de Junio Bruto en la zona de Extremadura, la Lusitania. Jo volia saber tot el que n'hi havia, tots els textos, i al final vaig dir, t'he pillat. I ara vaig a dir-vos el que havia Titorí. En la època de Junio Bruto, en aquesta època, aquells que Vaixviriatus havien lluitat, es va donar unes terres i una ciutat que se diu València. Val, perfecte. I ara jo me pregunto, on puc arribar en aquesta frase? Moltíssim de lluny. Efectivament, vosaltres de Viriato, se recordareu pues, que va ser traicionat el pobret, un personatge de la història de l'antiguitat que s'explicaven antigament en l'època fa molts anys en classe, avui ja no s'explica ja en els col·legis pràcticament. Però aquest personatge és molt curiós. M'explique. Viriato era un pastor analfabet, però era un tio molt listo. I l'home va veure que entraven per les seues terres uns personatges de Roma, uns romans, i que volien conquistar. I entonces va dir, no, jo vaig a posar-me a ells. I entonces se feia la guerra. I resulta que en un moment acorralà a 2 legions contra una muntanya. Les acorralà. Els romans van veure, ostres, no s'ha pillat. I entonces Viriat, que era un tio intel·ligent, tenia les ovelles ben arrimades, no? I els gossos allí, no els gossos, sinó els seus soldats, no? Tenia allí els romans com a ovelles. I va dir, bueno, va, no vaig a matar-los. I va dir, que vinga el general de Persia, a veure que vinga. I fa, mira, soc Viriat, soc un indígena i no estic d'acord que us estic així conquistant. M'importaria tornar-se'n a Roma. I aquí va dir, bueno, crec que no hi ha molt que negociar, vale. Diu, però per favor, abans d'anar-se'n deixen les armes. Imagineu-se romans deixant els cascos, deixant les seves armadures i deixant els pares en un muntó i anant-se'n. I Viriato, un salvatge per als romans, mirant l'escena. Algo molt fort a l'època, que ningú se'n recorda d'això, però bueno. I resulta que Roma se va enterar de l'assumpte. Roma, la capital. Arriben, clar, imagíneu-se soldats allí i diguen que se m'ha escapat, I Roma envia una carta a Viriat, una carta d'amor. I li diu, Viriat, t'anem a considerar amic de Roma. T'has portat també que això se mereix un premi. Per tant, t'anem a donar la millor ciutat de la teua zona, perquè ningú te la toque, per tu soletes, i uns terrenos per a tu. I efectivament, Roma li donà com a agraïment a Viriat, en vez de ser un terrorista d'Al-Qaeda, m'enteneu? Li va dir, pues te regalem això. I Viriato podia deixar les armes i jubilar-se d'alguna forma. Entonces ell se va agarrar i se diguem sus tropes, amics, Roma nos respeta, nosotros respetemos a Roma, hasta ahí ningún problema. El que pasa es que el general humillat no estaba contento. Un pastor salvatge que minxen en les mans i beuen cervesa, però que és que Roma? Això? I es comença a enviar cartes bomba a Roma. Diguen, senadors de Roma, que això no pot ser, però un pastor, però què va pensar la gent de Roma? A genollar-se davant d'això, d'esta xusma? I al final, gran part del Senat, pues al final lo que passa, el poder s'imposa. I al final el pobre Viriat li decae en la guerra al pobre Viriat. De ser amic de Roma a ser trobat un terrorista, poc menys que un terrorista. I Viriat tingué que escapar de la ciutat com poden. Al final el perseguiren, al final imaginaos el pobre Aníbal el pobre Viriat, que dormia en armadura, segons els textos. Dormia, a qualsevol moment Roma podia anar per ell, entonces ell dormia en l'armadura. Pues uns amics d'ell, de Viriat, traïdors, després d'haver sigut sobornats per l'enviat de Roma, el general que havia sigut humillat, li clavaren unes dagues en el coll. Al dia següent anaven a cridar a Viriat i van dir, Viriat alçat, i Viriat no s'alçava, i apenas estava Viriat en un saco de sang mort. I van fer uns funerals espectaculars en xocs de gladiadors, una cosa maravillosa. Hasta ahí ningún problema. Pero ya os he dicho una cosa muy importante. Efectivamente, en la época de Junio Bruto li van donar als que havien lluitat baix Viriat uns territoris i una ciutat que se diu València, però en Lusitània. I ara ve lo interessant. Ixa València d'allí, com es diu avui en dia? Què és la ciutat de València? Per què posen València i no jo què sé? Segovia, jo no sé. Historiadors valencians, espanyols en general, todos diuen que puede ser Valencia Dominio, Valencia de Alcántara,
però ninguna, cap d'elles té un nom romà, són noms medievals. I ara vaig anar més lluny, i així tenim esta moneda, perdó, esta moneda que teniu així, esta moneda és d'una ciutat la que li van regalar a Viriat, Arsa. ¿No vos sona a Arce? A Sagunt. ¿Vale? Pues mireu, resulta que el pobre Titus Livius vivia en Roma, i ell el que feia és anar al temple de Mart i a tres temples i retirar els arxius i apuntar coses. I clar, per a un romà, una ciutat en Extremadura en aquella època que vivia en Arsa, o li donava igual dir-li Arsa que Arsa, ole, m'enteneu? És a dir, Arsa Morena. El que passa és que Arsa, igual que Arce, té un nom indoeuropeu, i Ars en euskera vol dir oso. I en Anglaterra, el rei Artur vivia el rei Ars, el rei fort, i de Ars, el rei fort, el rei Artur. Per lo tant, Arsa vol dir força, fortalesa. En este cas, ciutat dalt d'una muntanya ben protegida, Arce, Saguntum. En este cas, Arsa en la Lusitània. I la traducció de força és valentia. I el que va fer Tito Livi és traduir Arsa per valentia, el nom llatí de la traducció celta. I ahí se soluciona la valència d'allà. Per tant, si jo hagués dit el text i Tito Livio haguera dit en lloc del nom indígena, perdó, el nom llatí haguera dit en indígena, haguera dit Iunus Brutus, aquells que van lluitar baix Viriat, es va donar-los terres i una ciutat que es diu Arsa. S'haguera acabat la famosa frase que un dia no s'ha portat más de cap i que torna locos arqueòlegs. I ara vaig més lluny. Resulta que així teniu així teniu un mortet. Venen pobres vius, no morts. Resulta que en el carrer de Quart, junt a les frigilis que haveu vist, els mortells del carrer de Quart, que també es veu aquí anem a la part, que aquí anem a la hora que eren... Bueno, podem girar-lo, però bueno, el pobre tampoc va canviar. Ara podeu veure rectes, així teniu. Vegeu que el cap de la persona podeu veure fil PSI en les dentetes molt blanquetes, no n'hi saben sucre, encara no sabia, encara no importa sucre de l'Orient, encara tenen molt sanes. L'únic dolç que menjaven era mel, perquè els romans no tenien càries. Així tenim això d'ací. Així tenim el cap d'un animal. No és d'una persona, és d'un animal. És d'un xavalí, d'un porc xavalí. I què dimonis fa un pobre xic enterrat en el carrer de Quart en un hipogeu baix terra, en un estrigil i en el cap d'un porc xavalí a posar el seu cap? Això no és ibèric, això no és extremeny, això ve de la Magna Grècia, ve d'Itàlia. I així tenim una altra pista valenciana a l'altra volta. Així teniu una terracota que estava en lo que seria el temple romano republicà de València, el primer temple romà de la ciutat. És la cara d'una xica, i els romans no posaven coses per posar-les, tot tenia un significat, tot tenia un perquè, tot en esta vida per a ells tenia un perquè. Aquesta xica la podeu trobar, a veure si ho gire, la podeu trobar així. Mireu, esta és la mateixa xica que porta un borrego dalt d'ella. Així tenim la mateixa xica en altres parts d'Itàlia, és la diosa, la deessa Demeter, la Ceres romana, la deessa de l'agricultura. I mireu-la a ella, mireu a Demeter, que porta a la maneta un porquet. Què n'hi ha en el mort? Un porquet és un sacrifici d'un animal a la diosa, a la deessa grega Demeter.
pura cepa d'oliva grega, i està enterrat en el carrer de Quart. Per tant, són gent d'una cultura grega en tots els sentits. Dir-vos que en Vibo Valentia, en Túria, n'hi ha tombes on apareixen porcs sacrificats, on apareixen borreguets sacrificats, perquè quan se moria una persona en aquella època feien una espècie de sopar per celebrar-ho, sí, entre cometes, i allí pues tallaven els animals i després oferien al mort el cap i un tros de cameta de l'animalet o coses així. Per tant, tenim en Itàlia, altra volta, i en Grècia, en la Magna Grècia i Itàlia, i Grècia, perdó, els nostres morts del carrer de Quart. I ara torne a reconstruir tota la història que vos he dit. Si teniu, per exemple, a la diosa Deméter, a la diosa d'agricultura, la deessa, en una cornucòpia que ha aparit en la nostra ciutat, una cornucòpia en les monedes, tot està unit com un puzzle, tot un significat. Continua. Si tenim la zona italiana que estem comentant, així teniu les monedes de Vibo Valentia en cornucòpia, antes heu vist el Pullman, i així teniu les cornucòpies. I així teniu el nom que va tindre Túria durant un temps, còpia, que tant seria còpia per la seva abundància de riqueses, ¿vale? Això també ho heu vist, això m'ho heu vist. Bueno, així que ja ho hem vist tot. I ara ve l'explicació final, la falla. I ara vaig a dir-vos, per a mi, tota aquesta història que us he contat, en què se trasllada? La reconstrucció final. Tot comença en Sagunt. Sagunt va ser la Kuwait de la guerra d'Iraq, va ser la Troia, va ser el que vulgueu, el casus belli, el cas de la guerra, el que començà la foguera. Per a Roma era l'exemple, la Troia de la seva època, i per això significa propagandístic espectacular, en l'excusa de Sagunt poder conquistar Hispània i les seves riqueses. Per tant, Sagunt era el millor. Resulta que Aníbal va conquistar Sagunt a un preu molt elevat. A més, va ser l'únic lloc del món de l'antiguitat en el qual va ser ferit Aníbal. Ningú romà li pogué posar un dit damunt, ni mort. Però en Sagunt, un anònim íber de Sagunt li tira una llança i se l'acaba en la cama. Demostra que ahir n'hi havia gent en una pràctica militar molt bona, però clar, contra una força emergent com era Cartago, difícilment van a posar una ciutat allí, on la nostra Sagunt, no? Bé, una volta va conquistar Sagunt, pujar cap a dalt, va arribar a Itàlia, conquistar Itàlia pràcticament, i quedava a Roma, però Roma se va ressuscitar. I entonces hi ha un personatge meravellós que és Quintus Maximus Fabius Cuntator, l'home este major de 90 anys, que va poder tirar a Aníbal d'Itàlia. I Roma, com a agraïment, li va nomenar, li va donar, i ho tenim així, la nostra moneda de València, vaig posar-la bé, disculpeu un moment, li va regalar una corona. Vaig així la tenim, així la tenim la nostra moneda. Mireu, esta és la nostra moneda de València, la republicana. Li va regalar una corona de césped. Una corona, també diuen, obsidialis o gramínea. Pues bueno, per a un romà que li regalaren una corona feta del camp de batalla de Marte de Roma, de césped, del camp de batalla de Marte, del Campus Martius, era com si li posessin una corona d'or. Pues bé, la nostra moneda de la nostra València té el césped. És una corona gramínea, no és una corona de bellotera, no és una corona de res, és una corona de gramínea, una corona gramínea, algo que no és habitual. Resulta que Quintus Maximus Cuntator és de Saguntins, tranquil, jo seré el Bush, jo vos tornaré altra volta a Iraq, vos tornaré a Afganistan als refugiats. És a dir, com diguem, jo tornaré a conquistar Sagunt per vosaltres. I abans de fer la seva feina final va morir de vell. Però clar, Roma no oblida, i Roma a la nostra Sagunt no volia tocar-la perquè no digueren que era una conquistadora. Els romans cuidaven molt l'estètica com els americans, no s'ha de quedar com a conquistadors, s'ha de quedar com a pacificadors. Pues bueno, el que va fer Roma és agarrar i portar a 25 quilòmetres de Sagunt, sense entrar en Sagunt, fundar una ciutat. Fundar una ciutat, millor dit, construir damunt d'algo que ja existia una ciutat romana. I en qui la va poblar? Vos ho dic jo. En gent de l'amiga de Roma, Túria, que havia sigut fidel fins a la mort a Roma, i gent
de la colònia al costat de Vigo de València. Entonces vingueren els valentins de València en Itàlia i els de Túria, i vingueren així la seva cultura, els seus déus, els seus poquets, les seues monedes i de tot, i vingueren així i fundaren una altra ciutat en els que havien patit la guerra púnica començant segon. Fundaren una ciutat en els restos d'una guerra que s'ha acabat la guerra ahir. Com diguem, tot comença ahir, continua en Itàlia, però d'Itàlia jo acabe al costat de Sagunt. Això explica per què les nostres monedes són iguals que les de Vigo, València i les de Túria. Això explica per què les monedes de Quintus Maximus Fabius, en este cas la seva família de Quintus Fabius Maximus Eburnus, són igual que les nostres. I vos dic una cosa, el tema de la fundació de València no solament cau a pique perquè els textos clàssics han demostrat que efectivament hi havia una València però que estava en Extremadura, que era Arsa i que era un regal enviat exacte i no que es troben a la societat, sinó dir-vos que l'arqueologia valenciana ha fet l'esforç més gran que jo he vist en la meva vida per colar, per forçar, per apretar a pressió tots els restos arqueològics per a que siga Junio Bruto i el 138 abans de Crist la nostra fundació. Jo vos podria citar moltes referències de ceràmiques, de monedes, no vaig a pegar la palissa. Dir-vos, per exemple, el mateix que me diria que la moneda meva era falsa és el mateix que diu que si tu tens monedes del segle III abans de Crist en València i després tens monedes després, personalment, ho dices per 2 i 138. Això quina essència és? Això vos atreveixen a dir-ho, és a dir, si jo tinc monedes i a més ho diuen ells, no ho dic jo, de que hi ha monedes en València des del segle III abans de Crist, té que haver algú des del segle III abans de Crist. Si n'hi ha ceràmiques, no de la del bronze que he dit abans, que des de l'edat del bronze hi ha ceràmica en València, sinó que n'hi ha ceràmiques del segle V abans de Crist, del segle IV abans de Crist, del segle III abans de Crist. Per favor, que no me diguen que no hi havia romans abans. A més, el que es faltava ja que va ser lo que ja, perquè este llibre ja us ho dic, està vetat, en València, però us dic una cosa molt divertida. Un dia estava jo dins de les meves classes i me veig un article de premsa molt interessant. Troben en el carrer de Sagunt, en el carrer Rualla, exactament al costat de la carretera de Barcelona, un jaciment d'origen iber. I 738 no quadra, ja n'hi havia gent abans, què passa en aquests moments? Clar, entonces pues diguen, però no, va ser una cosa ocasional. És a dir, imagineu-vos el que està dient-se ara, per intentar apuntar-se a les noves descobriments. Diuen que n'hi havia algun iber per allí que estava en plan tenda de campanya i que en algun moment que se n'anà i després vingué Junio Bruto i diu, mira un solar. Què passa entre Junio Bruto i lo que inicia el jaciment de Rualla? Una bomba nuclear? La peste porcina? La peste aviar? La gent continua vivint. Però quina obsessió en dir que no n'hi havia ningú abans del 138? No saben ja que és falsa, millor dit, que ha sigut malinterpretada, forçada i per què no dir prostituïda les fonts clàssiques? A mi i a vosaltres vos van fer creure el següent, que València la fundarem fornidos legionarios de Extremadura y prostitutes, con yo he visto en un artículo científico textualmente, se aprecian algunos huesos que posiblemente eran de legionarios, y claro, si ellos eran legionarios, ellas debían de ser meretrices. Pero tan valencians, estem orgullosos en fills de legionarios de prostitutes, fills de fútbol. És el que m'estan dient, senyors i senyors. És molt fort el que estic dient, però és el que m'està dient. Si jo estiro un poc la corda. Però quina obsessió, quina obsessió. O sigui, jo sé que n'hi ha 36 de grosses que diuen lo contrari, millor dit, ara ja no poden dir lo contrari perquè n'hi ha uns datos que n'hi haurà que manejar. Lo que jo he dit així, vale, però n'hi haurà que contrastar-ho, no? Ho he dit a nivell mundial. I què passa ara? Que lo de dir-se, la ceràmica famosa que estic dient, ha resultat que jo també m'apunto a nivell mundial, que s'equivoquen de València.
I aquesta ceràmica és de Birsa, és de Cartago, i no és d'Itàlia com diuen ells, perquè es cola la fundació. Que n'hi ha monedes abans de la fundació? Clar que n'hi ha monedes, perquè a gent hi havia sí. El carrer Rualla és un exemple més, perquè el que passa és que el carrer Rualla està als afores de l'actual València, i s'actors de València diuen, no, és que això no és València. Sí, tu vas al Túria i no és València. Dir-ho se vas dir això barri, per suport. Això s'ha publicat fa un any, no estic dient això, publicat en diaris i tot. Clar, jo vos dic una cosa. València ciutat ha sigut construïda millor de vegades. M'enteneu? Han destruït, han manejat i, claro, i han destruït el que en el cas de Rualla no s'ha destruït perquè allí ha estat abandonat durant molt de temps per construir molta zona, però està millor conservat. El que està en el carrer Rualla és una ínfima part, però que n'hi havia sí en la ciutat de València, en Almoina, etc. Inclús apareix, per exemple, apareix un tros de ceràmica d'origen grec en l'Almoina i tot, i diuen, no, això és que ha vingut d'altres llocs. I el problema és que meteorits en ceràmica grega no cauen. És a dir, per què no certeu d'una volta de que n'hi ha restes de gent que vivia abans d'eixa mentira que se diu Titoli i que se diu Junio Bruto? Per què són tan brutos? A veure, jo no volia enredar-me més, solament dir-vos que estan apareguent tantes proves. Mira, quan aparegué el cas del carrer de Quart, això del mortet este, que apareguen moltes tumbes allí, això va trencar l'arqueologia de València. Però això fa 15 anys o 20? No, jo farà uns 10 que t'he dit. Sí, jo ho vaig veure jo. És una filla nova que vaig fer sí. I estava, la tumba estava allí i me'n recordo que estava el cap mirant per a la beneficència i els peus cara al nord, exacte. Aparegueren morts per un tubo. I ho vaig veure allí i me quedia assombrat de veure que estava allò recobert de terra, perquè estava la figura tota recoberta de terra. I jo li calculo uns 15 anys, però no són 10, perquè sí, són un poc menys. Són poc menys. I una altra cosa, els cartaginesos de Cartago Nova, que la van fundar a Leucoacra, passaren tot aquest terreny i passaren de llarg del Golfo de València, o sigui, passaren d'ací, no? Vull dir que Peníscola, que la van fundar ells, desde allá hasta desde Cartago Nova, Cartagena, hasta allá, no havien fundat res més. ¿Qué tenían restos? Lo que pasa es que és una barbaritat pensar això, no? En el carrer Rualla han aparegut monedes úniques. Parece que algun listo dia ara estan dient que ahir van veure els elefants animals. No, és que els agrada ser cínics, perquè ells ja saben tots que tenen la possibilitat de veritat. O és que no tenen prou fonts d'informació. Tenen molta poca vergonya. Això va començar, però bueno. Cavaller, també pot ser. Jo és que en la majoria de casos diu que la gent que parla d'aquestes coses té poca informació o cultura, no sé com dir-ho. No, a veure, teòricament són uns grans actors, és a dir, ells quan t'obren la boca no sé, Déu està parlant, no sé com dir-te. Jo, per exemple, te conto un cas, Ribarroja. Hi havia un cronista que encara està viu, que vivia el meu amic, perdoneu, no vaig poder. Sí. Bueno, este home, el cronista d'allí, és un home fantàstic, un home major. Bueno, pues este home arriba a una conferència d'uns arqueòlegs famosos de València i agarra i aquí està parlant de València romana, dels aqüeductes i tal, i diu, perdone, és que allà en un poble hi ha uns aqüeductes que si es veu són val la pena, ¿vale? Però diu un Jarabú, que m'he col·lectat, el amic Jarabú. I aquell, sí, bueno, ja anirem, com diguen, algun dia su majestat se rebaixarà i anirà. No han anat, per supost, anirà. Jo arribo allí i l'home este Jarabú me feia a mi, és que no fan cas i tal, i tranquil. Es cuestión de temps. El temps pues sacar un supuesto a Tutoribio y a Quisiga. Y al final Jarabú se quedaba en el plan de Manises y yo les dije, Jarabú, yo pensé que arribaban a Valencia. Ah, pues yo no sé tal cosa. La cuestión es que en lo que ella había estudiado, que fue un tío, un home que se va a estudiar, yo viví un poc més lluny, però jo, ixe home que no està d'arqueologia, jo l'aprecio més que un catedràtic. Un tio que en els seus diners, en el seu esforç, en la incomprensió de molta gent, ha fet uns esforços. I m'encanta aquesta gent anònima, aquesta gent que a vegades a millor escriu coses que a millor en arqueologia no se poden qüestionar, però té un material bo que dius, ole. Però jo no me burle, jo no m'aixac aquesta persona, perquè ja ha fet prou en el que ha fet. Però altres persones que quan han arribat al seu puesto de lo que siga l'arqueologia
se pensen que estan en la trona i disparen a qui li dona la gana i tenen els seus, no sé com dir-ho, mercenaris, dir-los com tu vulguis. I són personatges que per a que el seu amo estiga content estan dispostos a parlar mal on siga, burlar-se de qui siga i qüestionar lo que siga. I jo, a mi me poden dir lo que vull. Com a persona, jo sé lo que soc. Els meus familiars, els meus amics saben qui soc. I els meus familiars. Però que hagan una investigació. Que se la llisquen i que me diguen això és fals, per això. Això no passarà en esta gent. Ells agarren, soltaran el mateix de sempre, per això guanyen un xarragot impressionant tota la vida i després a la universitat i contaran el seu, reflexiran una volta en millor de volta en el seu. I la pregunta de Luna, de què penses tu que fan això? Podríem estar debatint sobre aquest tema molt de temps perquè n'hi ha molts... A qui beneficia això? Insisteixo. A veure, jo te dic una cosa. Jo, la teva part d'un personatge, una persona que és familiar de Fetchervalls, etc. Personatges que per a mi és l'arqueologia descurrantes, des de la postguerra, des fills de la postguerra, des que s'ocorraren, des que no donaven res per sabut i començaven pràcticament de zero. Qüestionaven tot i començaven a escriure la història de València. I jo he tingut personatges a la universitat, Samuel, que sembla una persona que vaig citar-lo perquè no lo utilitzen, que ellos adoraven també, perquè era una persona bona persona. I altres persones també. Bueno, pues, aquestes persones, quan han desaparegut del mapa, han tingut uns apòstols que han escopit als seus mestres. Perquè en lloc de ser humils, en lloc de ser dir tinc que ser respetuós, aquesta educació d'aquestes èpoques, no estic dient que les èpoques foren millor, sinó que aquesta forma de fer cavalleresca, de categoria, aquesta categoria personal, aquesta honestitat, l'han utilitzat per políticament, quan vinga la democràcia, entre cometes, col·locar-se i dir abans de mi, mentiras y mentiras y mentiras. Ahora yo, con la luz de la democracia, tengo la verdad. I comencem a escriure com la gana. Se monten la seva vida d'arqueologia, se monten la seva colla, la seva secta, i a partir d'ahí a evangelitzar. Que no quadra? Fora. Que este no és dels meus? Fora. Quan aparegué la causa de carrer de quart, l'arqueòleg que es cascaven allí, pues que no l'adoraven, precisament. ¿Qué pasa? Que todo el que no me aplaude es malo. Todo el que no me sigue la corriente es mal. Y hay fotografías de Vanderbilt. Es que yo tengo la memoria que sí, está fotografiada. La fotografía. Es que estaba perfectamente recte, torre cubierta de terra y marcar la silueta. Sí, sí, yo... Era una cosa que si tú mires la conferència que vas donar la setmana passada i la mires en esta, te dones compte que si n'hi ha una quantitat de tinta gastada per a justificar coses. Jo he vist uns esforços en aquells doctorals per justificar, però una desesperació. Perquè clar, t'imagines, i tu dius, i ho fan perquè no la gana. Jo penso que al final són els propis esclaus de si mateixa. I m'explico. Resulta que ara jo soc un arqueòleg i em vaig a un congrés. On siga, m'ho paga l'Ajuntament de València, m'ho paga la Conselleria, vaig a on siga. I vaig allí, en un congrés, i dic, senyors i senyores, les excavacions de València, hem trobat això, hem trobat això, hem trobat això. Amén. Quina categoria. Els pobres estrangers que se pensen que així pues som honrats, ara comencen a pensar menos, però bueno, agarren i se troben un vaixell, un barco enfonat a la costa de Mallorca i diuen, a veure, si en València se troba esta ceràmica en el 138 i en el barco enfonat que jo he trobat me troba la mateixa ceràmica, el barco que jo he trobat 138. Publicacions dels estrangers sobre el barco. I a Xina més publicacions. Ciutats, jaciments de tota l'Europa mediterrània que estan datant-se utilitzant cronologia nostra. Mare meua, la cara mar. Mare meua, ara què fan? No poden recular. Ho han donat tan percebut. És tant ja la seguretat que ho han dit que ja no volen tirar-se res. Estan disposats a matar, no físicament, evidentment, però a defendre's com a gat panxa per amunt. Ja poden dir-los, ja poden trobar a un romà que un dia pare i diga hola, no soc Julio Bruto, lo que siga, i no el creuran, diran que mentir. I també penso jo que quina importància tan gran li donava Roma a València
quan Sertorius començassi la primera guerra civil de Roma. O sigui, quina importància i com pot ser que en només tan poquets anys de fundació com a romana que tinguera tanta importància per Roma? És que no ho entenc jo això tampoc. Pues perquè quedaven en la ciutat de València hi havia gent italiana que havien fet el seu paper també en Itàlia i que tenien contactes. I això també, el que estic dient ara, senyors, no puc explicar Amèrica sense explicar la conquista de Reis Catòlics de Granada i dels musulmans. Pues senyors, ja que estem parlant de València i de romans, per què no mireu a Itàlia? Per què no gireu el poquet del cap a part d'anar a una pizza? Per què solament miren Numància dient que los numantinos d'Extremadura... Aneu a Roma, aneu a Itàlia, agarreu els llibres de monedes italianes com he fet jo, que no costa res, m'entenen? En els recursos que tenen. Llavors jo tinc recursos que tenen ells i les crones per parlar com tenen ells, m'entens? Jo afortunadament cada volta pues, quan comento aquesta història, jo tinc alumnes també que algun sigui historiador, altres no, però m'agrada dir-los això és el que n'hi ha. Jo no vull ni que diguis que estàs d'acord amb mi ni que estàs en contra. Tu aplica la lògica, aplica la ciència, elimina coses, queda't en altres més plausibles. Això és la ciència. A veure, si és un animal poden ser molts, si té dues orelles poden ser molts, si té una cua poden ser molts, si té quatre pates pot ser molts, però si fa guau guau no és un gat. Vos ara voleu fer-me creure que és un elefant. Jo dic, anem a veure, que no és un elefant, que és un gos. I claro, jo al final, què vol que te diga? Pues jo vaig a la meua, les publicacions en Inglaterra me les accepten, fins ara m'han felicitat molts puestos. I estàs tranquil en tu mateix. Ah, bueno, la meva consciència està encantada, vull dir, que ningú problema. I Aníbal també va estar criat així, no? Sí, en la zona esta. En lo que se diu Wikipedia. Sí, bueno, en aquesta zona hi fa cavalls i a més odiaven romans. A més, un pare recorda els textos que diu fill, venga del xicotet, el traumatitzat, quan diguem no vull veure els romans vius, estava... Segons algun historiador diu que va jurar odi etern als romans en Península, als 9 anys. Això ja no vull dir ningú texto, però vull dir que... És que no, vull dir, però que... Jo vull que diu perquè fixa't que així es comença la segona guerra púnica, es comença la primera guerra civil de Roma, maten a Viriato, maten a Sertorio aquí, se crea el primer senat a l'estil romà en València i les primeres escoles de llengua romànica o llatina, no? És que jo trobo que és molt important. Sí, però claro, però n'hi ha un moment que s'han trobat en un carrer sense eixida. Ja no poden rascar més, les proves que apareixen ja es molesten, però és com un assassí que cosa de dir, si no mort, si un altre mort, i porta els teus ulls enfilats. Què faig? I carrer de Rualla ja segur. Ara volen consumir-se. Ara volen consumir-se. Ara diuen que no hi ha diners per fer això. No s'han fet diners, com tu saps, vull dir, si n'hi ha més coses. Jo penso que en aquest moment tenen que reconstruir la història, i llavors a mi està esperant a reconstruir la història i dir, no, jo diria això. Que al final algú se l'envaina i contra l'altra història. En el Carles II també fa com 30-40 anys, quan feren ampliaren el convent que n'hi ha allí de Santa Mònica. Santa Mònica, diu que aparegueren un tresor de monedes antigues allí, d'or. Sí, i una altra cosa molt important que ho he dit en la conferència, anem a veure, que m'ho he deixat, però és vital. La via Augusta, els romans no la feren en la zona valenciana. Ja existia la via Heraclea, la via d'Hèrcules, des d'època ibèrica i anterior possiblement. El romà el que van fer és dir, anem a asfaltar-la. Li col·locaren els adoquins damunt d'ella i passava per lo que actualment és València. Els romans, millor dit, els ibers i no ibers passejaven per lo que avui és València i se feien horxates i que falta. No, perquè ja, els romans, no? Però vull dir, estaven cansats de passar i els romans varen ja asfaltar-la. I, curiosament, un altre dato que també molesta. En el Carles II apareix un tresor de monedes ibèriques anterior a la seva fundació i des de fa uns 10 anys. I en aquest tresor ells diuen no, però això no té que veure, això... Primera, això no és la via Augusta ni Heraclea, això és una via secundària. Jo dic, sí, la que va a Ribarratxo, la que va a Silla, no sé quina és. És la via Heraclea. Ara s'han transformat que saben que molt bé. I al final ningú va dir que no, ni ells. I diu que quan apareixen en el hueco de rodes de carro que algú li va caure.
però que un marciano dius que són ibers, home, perquè Pere Ruell està al costat. Y además parece que els ibers eren troglodites, vamos, per parlar de Xina, i en canvi ja estaven organitzats i les seues ciutats les feien de forma que ni els romans podien pujar a conquerir-les. Els costava molt. És que jo m'he sentit que Jaume I era un criminal de guerra quasi, a veure. Resulta que Jaume I, com a conquistar València, pues quasi Milosevic. No, a veure, la història valenciana jo ho he sentit per ahí. Jo ho he sentit en tantes coses. Diguem que quina llàstima d'aquest món musulmà valencià. I dic, però a veure, senyor, que t'estiguem opinant. ¿Por qué no sap que si no ha hagut una conquista cristiana vostè no estaria així? Jesús s'han passat sense haver conegut. Ara seria el nord de Marroc. A veure, però... I després diuen, no, és que a més el Roma és l'imperi. Per tant, Román Franco. Això també ho he sentit, no? I per tant, anem a estudiar els cibers, però mentre que estiguin allí ben junts, a la muntanya, res de Sinagora, allí, en un jaciment de Nedeta o a Ferlama. I que a més era la zona més culta de Betània. Era Elche, Nedeta i... Claro, però al final te dones compte que la política, perquè inclús la gent que escolta esta conferència, si són d'esta gent que se pensa que està per damunt de bé i el mal, diran, això és política. Política? A veure, jo soc un antropòs politicón, soc grec en el sentit que soc home polític, tots són polítics perquè són socials. Però jo el que te vull dir és una cosa, a veure, jo no veig ninguna cabra, jo no estic fent discurs polític, el que estic és intentant saber, conèixer, però és un delicte. I què dona permís per a pensar? I això és que van de demòcrates i d'esquerres i tot, i què dona els permís? Anem a veure, no sé què dona permís per a pensar. Critiquen altres èpoques, però se comporten igual o pitjor, utilitzant les eines de la democràcia. Jo penso que una persona m'ha educat per a pensar, soc lliure pensador, i el que li molesta ho sent molt per ell. Tindrà la seva opinió, igual que la meva, igual de respectable, però jo per almenys no destruïs. Jo vull construir, vull conèixer, vull saber. Si voleu, ara segur que per aquí pregunta, jo acabé així ara la conferència, dir-vos que aquestes 2 sessions han sigut per a mi pues, una primera entrada a la Politécnica, a l'edifici, possible el plaer de final. No? Per a mi és un plaer pues, que hi ha persones que no conec i hi ha persones que heu repetit a la conferència, pues, agrair-vos el vostre interès. Soc una persona, soc com un xiquet que vol aprendre. Quan tinc 90 anys per seguir un xiquet que vol aprendre, mai esclafaré a ningú, però que puga pensar. Jo intentaré sempre aprendre, perquè mai tindré la veritat, mai, però que se me permitisca intentar saber. És un dret que tenim totes les persones d'allà on siguin, i que ningú, des de ninguna trona, té dret a intentar fer fallar. Tindre a saber, igual que vosaltres, i jo soc un humil arqueòleg, un humil investigador, un humil valencià, una humil persona que m'han ensenyat a buscar la veritat. Solament això. Moltes gràcies.